Hi ha una pila de dites populars que refermen la creença que el sexe mou el món. El pare de la psicoanàlisi, Sigmund Freud, també insistia en que, en el fons, tot ho fem moguts pels nostres instints sexuals i, de fet, a la vida diària trobem referències al sexe a tot arreu. Als programes de televisió, a la publicitat de qualsevol producte, a les portades de les revistes, a la roba de moda, a la música... Com és això? Per què és tan important la sexualitat per als humans? Ho és més o menys que en el cas dels animals? Avui parlarem de la sexualitat humana i intentarem descobrir com funciona per dins i per fora. Podríem dir que la sexualitat humana és la més complexa de les que coneixem. Mentre que en els animals la sexualitat té una funció purament reproductiva i només està governada pels instints, en el cas dels humans, òbviament, tot és molt més complex. A més dels factors biològics, en la sexualitat humana intervenen tant o més els factors sociològics, psicològics, culturals, morals i d'altres tipus. Per què? Aviat ho descobrirem. Primer vegem quines són les bases fisiològiques de la reproducció de la nostra espècie. En l'espècie humana, la reproducció es dona per la unió de dues cèl·lules reproductores que s'anomenen gàmetes. Els gàmetes femenins s'anomenen òvuls i els gàmetes masculins espermatozoides. Aquest tipus de reproducció permet la barreja de caràcters hereditaris tant del pare com de la mare, cosa que dona com a resultat un individu amb uns caràcters genètics propis. Aquest tipus de reproducció s'anomena reproducció sexual. En l'espècie humana la fecundació és interna, a diferència del que passa en altres animals, com per exemple en la majoria dels peixos, en què la fecundació té lloc a fora del cos de la mare. Però què vol dir això? Què implica el fet que la fecundació sigui interna? La reproducció humana té lloc gràcies a un procés de fecundació interna. Això vol dir que la unió de les cèl·lules sexuals masculines i les femenines té lloc a l'interior del cos de la dona. En aquest procés, l'aparell reproductor masculí s'encarrega, en primer lloc, de formar cèl·lules sexuals masculines. Durant el coit o acte sexual, la seva funció és introduir aquestes cèl·lules a dins del cos de la dona. L'aparell reproductor femení, a més de la síntesi dels gàmetes, s'encarrega de facilitar la fecundació i d'acollir les primeres etapes del desenvolupament del nou individu i d'expulsar-lo durant el part. Hi ha algunes espècies, com els cargols, que són hermafrodites. És a dir, que un mateix individu té l'aparell reproductor masculí i el femení. En el cas dels humans és evident que això no passa. I a més, les diferències entre els mascles i les femelles de la nostra espècie no comencen a ser importants fins força temps després d'haver nascut. En els nounats, l'únic caràcter que ens permet identificar el sexe del nadó són els genitals que, si bé ja estan formats, encara no han madurat. El procés de maduració té lloc durant la pubertat, quan es desenvolupen els genitals i apareixen una sèrie de caràcters sexuals secundaris. El to de la veu, més greu en els homes, la distribució del pèl, amb l'aparició de barba i bigoti en els nois, el desenvolupament dels pits en les noies i les diferents zones d'acumulació del greix a la panxa en els homes i els malucs en les dones. Durant la pubertat apareix en les noies la menstruació, que col·loquialment també anomenem regla. A partir d'aquest moment, els òrgans reproductors femenins ja estan completament formats i preparats per tenir fills. Tot i que socialment no és gens desitjable que això passi a una edat tan jove, biològicament ja no ho impedeix res. Fins i tot els instints naturals es posen en marxa per intentar provocar la reproducció de l'espècie, fent que comenci a despertar el desig sexual en les noies.
Aproximadament cada mes i regulat per les hormones sexuals, la paret de l'úter, l'endometri, s'engruixeix i es prepara per acollir un possible embaràs. Si la fecundació no es produeix, el nivell d'hormones produïdes per l'òvul disminueix i aleshores la paret de l'endometri es desprèn i dona lloc a la menstruació o regla. Tot aquest procés s'anomena cicle menstrual. Un cicle menstrual dura des del primer dia de la regla fins al dia anterior a la regla següent. Aquest cicle té una duració mitjana de 28 dies, tot i que pot variar segons la dona entre els 21 i els 90 dies. La duració de la regla també pot variar, depenent de les dones, entre els 3 i els 7 dies. La regla i el cicle menstrual es van repetint al llarg de la vida de la dona fins als 50 anys aproximadament, moment en què desapareix. La desaparició de les ovulacions en la dona i, consegüentment, de la regla o menstruació s'anomena menopausa. Segurament deveu haver sentit a dir que com més edat té una dona, més riscos corre en quedar embarassada. No es tracta d'un problema de salut ni de fortalesa física. La clau es troba en l'envelliment de les cèl·lules femenines. Els òvuls o gàmetes femenins que participen en el cicle de la menstruació no es formen en el cos de la dona a partir de la primera regla. La dona en néixer ja té formades prop de 500.000 de cèl·lules precursores dels òvuls, però només en farà servir entre 300 i 500 durant els 30 o 35 anys en què es manté fèrtil al llarg de la vida. És per això que, quan la dona arriba a certa edat, augmenta el risc de malformacions i malalties genètiques en el fetus si es queda embarassada, perquè les cèl·lules que han de formar els òvuls estan molt envellides. Un dels moments més importants en la reproducció humana és la fecundació. Així és com anomenem el moment en què les cèl·lules masculina i femenina entren en contacte i deixen de ser dues cèl·lules carregades d'informació per convertir-se en un nou organisme creat com a síntesi dels anteriors. La fecundació és la unió d'un òvul i d'un espermatozoide i té lloc a les trompes de Fal·lopi. Quan l'òvul és fecundat, dona lloc a una nova cèl·lula que s'anomena ou o zigot. En el moment en què es produeix la fecundació, la membrana de l'òvul es torna impermeable i impedeix que hi penetrin altres espermatozoides. L'òvul fecundat comença a dividir-se i es desplaça durant una setmana fins a arribar a l'úter, on niarà, és a dir, creixerà i formarà la placenta. En l'úter, l'òvul continua dividint-se i dona lloc a l'embrió, que al voltant del tercer mes ja té tots els òrgans formats i passa a anomenar-se fetus. La placenta s'encarrega de l'intercanvi d'oxigen i de nutrients entre la mare i l'embrió. Al cap d'unes 40 setmanes d'embaràs, és a dir, al cap d'uns 9 mesos, el fetus és expulsat del cos de la mare mitjançant el part. En els éssers humans, cada embaràs representa el desenvolupament d'un sol fill. No obstant, de vegades també es poden desenvolupar 2 fills alhora, que anomenem bessons. A què es deu aquesta operació 2 per 1 de la natura? L'aparició de bessonades en lloc de parts simples es pot deure a factors diversos. En primer lloc, és possible que en cadascuna de les trompes de Fal·lopi es desenvolupi un òvul alhora i, per tant, cadascun d'aquests òvuls pot ser fecundat per un espermatozoide. Quan passa això, es parla de falsos bessons o bivitalins, perquè tenen 2 placentes independents i la relació entre ells és la mateixa que entre 2 germans qualsevol. Però també pot passar que durant les primeres fases del desenvolupament de l'embrió, aquest es divideixi en 2. En aquest cas, els 2 individus procedeixen d'un sol òvul i d'un sol espermatozoide i, per tant, tenen el mateix material genètic. També comparteixen la mateixa placenta i per això s'anomenen bessons univitalins. Fins ara hem explicat quins són els mecanismes de la naturalesa que han permès que l'espècie humana s'hagi pogut reproduir durant milers i milers d'anys. Però en les últimes dècades, gràcies als avenços de la ciència, de la tècnica i de la medicina, també s'ha pogut dur a terme gran part del procés de gestació humana de maneres alternatives. Això ha permès que moltes de les persones que de forma estrictament natural no haurien pogut tenir fills ho hagin aconseguit amb aquestes tècniques de reproducció assistida. Es calcula que un 10% de les parelles no són fèrtils. Les causes d'aquesta infertilitat poden ser molt variades.
producció de pocs espermatozoides, espermatozoides defectuosos, falta de producció d'òvuls, obstrucció de les trompes de Fal·lopi, malformacions de l'úter i moltes causes més. Avui en dia, molts d'aquests malfuncionaments es poden solucionar mitjançant les tècniques de fecundació assistida. Per exemple, si una dona té dificultats per ovular, es pot sotmetre a un tractament hormonal que estimularà aquesta funció en l'organisme femení. Algunes de les hormones que es fan servir en aquests tractaments poden provocar fins i tot una ovulació múltiple en un mateix cicle menstrual, fet que explica per què són tan freqüents els embarassos múltiples quan es practica aquesta tècnica. Quan una parella no aconsegueix per circumstàncies diverses que els espermatozoides de l'home arribin a fertilitzar l'òvul de la dona, poden optar per la fertilització in vitro. Aquesta tècnica consisteix a treure òvuls de la dona i posar-los en contacte amb els espermatozoides de l'home. És a dir, la fecundació té lloc a fora del cos de la dona. Si el zigot creix d'una manera satisfactòria, aleshores s'implanta a l'úter matern perquè en continuï el desenvolupament. Generalment s'implanten 2 o 3 embrions fecundats per assegurar l'eficàcia de la tècnica, cosa que també pot dur a un embaràs múltiple. Els nadons que neixen mitjançant aquesta tècnica reben el nom de bebès proveta. La inseminació artificial és una tècnica que serveix per resoldre diferents problemàtiques, tant en els homes com en les dones. Consisteix a fer arribar els espermatozoides a l'úter de manera artificial. En cas que la causa de l'esterilitat sigui una alteració en el semen, com una disminució del nombre d'espermatozoides o de la seva mobilitat, prèviament es fa un tractament de capacitació espermàtica. Si acabem de veure els mètodes mèdics i científics per aconseguir embarassos fins i tot quan la natura no hi ajuda, ara veurem justament tot el contrari. Com la humanitat ha aconseguit evitar embarassos quan no els desitja. Són el que anomenem mètodes anticonceptius. Alguns han pres encara més importància en les últimes dècades com a instruments per prevenir alhora les malalties de transmissió sexual. Quan hi ha una relació sexual, el risc d'un embaràs no desitjat és molt alt. En ocasions, també ho és el risc de contraure una malaltia de transmissió sexual. Per evitar els embarassos no desitjats, es fan servir els mètodes anticonceptius, alguns dels quals són útils per evitar encomanar-se les anomenades malalties de transmissió sexual. N'hi ha de diferents tipus. Els mètodes naturals consisteixen a abstenir-se de mantenir relacions sexuals de risc durant els dies fèrtils de la dona. Són molt poc eficaços i no protegeixen de les malalties de transmissió sexual. Els mètodes hormonals consisteixen en una sèrie d'hormones que impedeixen l'ovulació. El més conegut és la píndola anticonceptiva. Un dels avantatges que té és que és molt eficaç, però tampoc no protegeix de les malalties de transmissió sexual i està contraindicada a les dones que pateixen certs tipus de malalties. Els mètodes de barrera tenen la finalitat d'impedir que els espermatozoides arribin fins l'òvul. El diafragma és una mena de caputxó de cautxú que s'introdueix en el fons de la vagina. És eficaç si es fa servir conjuntament amb cremes espermicides, però tampoc no protegeix contra les malalties de transmissió sexual. Els que sí que ho fan, i amb gran eficàcia, són els condons, tant els masculins com els femenins. El preservatiu o condó masculí és una funda de làtex o poliuretà que es col·loca en el penis. És molt fàcil de fer servir. El preservatiu o condó femení és una funda de làtex o poliuretà amb 2 anelles. Una s'adapta a la vulva i l'altra s'introdueix a la vagina. El dispositiu intrauterí o DIU és un petit dispositiu de plàstic o de metall que es col·loca a l'interior de l'úter. El DIU dificulta tant l'ascens dels espermatozoides com la implantació de l'òvul fecundat. És molt eficaç, tot i que, a diferència dels preservatius, no protegeix de les malalties de transmissió sexual. Els mètodes quirúrgics estan recomanats quan no es volen tenir més fills. Són molt fiables i no tenen efectes secundaris, però no protegeixen contra les MTS. La lligadura de trompes consisteix en un petit tall en les trompes de Fal·lopi que impedeix la pujada dels espermatozoides i el descens dels òvuls. La vasectomia consisteix en la lligadura dels conductes deferents que transporten els espermatozoides des dels testicles fins al penis. La píndola de l'endemà és un tractament postcoidal.
Hem d'assenyalar que no és un mètode anticonceptiu pròpiament dit, com tampoc ho és l'avortament, perquè no prevenen l'embaràs, sinó que l'aturen. La píndola de l'endemà és un tractament hormonal que produeix una sèrie de modificacions en l'endometri que impedeixen l'anidació de l'ou fecundat. Aquest tipus de tractament pot presentar efectes secundaris com trastorns gastrointestinals, dolor en els pits i alteracions en el cicle menstrual. Per poder viure una sexualitat plena i sana, és fonamental una bona educació sexual. Igual que en altres aspectes de la vida, els infants i els adolescents han de rebre informació sexual d'una manera clara i sense ambigüitats. És clar i està totalment demostrat que una informació contradictòria només pot causar problemes. Els pares, fonamentalment, i l'escola, en segon terme, juguen un paper clau en l'educació sexual dels infants i adolescents. Està demostrat que una bona educació sexual incideix positivament en la prevenció de les malalties de transmissió sexual, com la sida i dels embarassos no desitjats entre adolescents. D'altra banda, i en contra del que es podria pensar, hi ha estudis que sostenen que una bona educació sexual no només no fa disminuir l'edat de l'inici de les relacions sexuals entre els joves, sinó que en molts casos l'endarrereix. Així doncs, és molt important una bona informació sobre la sexualitat i els mètodes anticonceptius des de la preadolescència. Dèiem en començar l'episodi que la sexualitat humana és molt més complexa que qualsevol altra sexualitat del regne natural o animal. Com ja hem vist, els humans tenim una sexualitat tan peculiar que fins i tot cada vegada és més imprescindible que hi hagi una bona educació sexual per poder tenir una sexualitat sana i satisfactòria, cosa impensable en els animals. Però, per què és així? Per què té tantes implicacions, a part de la purament reproductiva, la sexualitat humana? A més de la funció reproductora, la relació sexual humana té un paper primordial en l'estructura social perquè és un element de cohesió de la família. De fet, l'existència de la família respon a una necessitat natural, en tant que la complexitat del cos humà, i en especial del cervell, fa que els nadons humans hagin d'acabar de formar-se a l'exterior del cos de la mare i no a dins, com en el cas de la majoria d'animals. Si comparem el cos d'una dona amb el d'una femella de qualsevol primat, veiem que les dones tenen uns malucs molt més amples per facilitar la sortida del fetus durant el part. Però, tot i que és molt més gran que en els altres primats i el límit a la capacitat humana per ser engendrat de forma natural, la mida del cap d'un fetus humà encara és insuficient per acollir el cervell que necessita per les funcions humanes que desenvoluparà posteriorment. És per això que el desenvolupament cerebral dels infants i, per tant, la seva maduresa es completen durant la infantesa. En el regne animal, la funció primordial de les famílies és la reproducció i, per tant, les famílies es mantenen cohesionades fins que els fills maduren i emprenen una vida independent. Així, en les espècies en què els fills neixen totalment madurs, com és el cas d'alguns peixos i insectes, no existeixen les famílies perquè els ous són abandonats en ser fecundats. En altres grups, com la majoria d'ocells, les parelles reproductores es formen a la primavera i s'encarreguen de la cura dels ous primer i dels pollets més tard, fins que aquests abandonen el niu, moment en què es dissol la família. A l'espècie humana, la cultura adquireix un valor fonamental per la supervivència dels fills. No només s'ha de tenir cura dels fills fins que són autosuficients, sinó que se'ls ha de transmetre tot un llegat cultural acumulat al llarg de generacions i generacions d'individus. Això implica la necessitat de mantenir unida la família al llarg de tota la vida. Una prova del paper cohesionador de la família en la sexualitat és el fet que la dona és receptiva a mantenir relacions sexuals durant tots els dies que dura el cicle menstrual, i no tan sols en aquells dies que es manté fèrtil, cosa que no passa en altres espècies. La sexualitat humana, per tant, té una dimensió més enllà de la reproductiva i es converteix també en essencial en la construcció de les societats humanes. La sexualitat té una dimensió més àmplia que la reproducció, que ens permet reforçar aspectes de les relacions interpersonals com l'afectivitat i els sentiments. És una manera d'expressar afecte i de compartir experiències i sensacions.
La sexualitat forma part de cada persona i per això constitueix una part de la personalitat de cadascú. Hem d'aprendre a respectar les preferències dels altres i alhora hem de reclamar que ens respectin les nostres. Viure una sexualitat sana és un dret de tota persona i alhora una manera de conèixer-nos millor i de desenvolupar la nostra personalitat a través de la capacitat de sentir plaer. Això ha estat tot per avui. Esperem que el capítol us hagi descobert nous aspectes de la sexualitat humana que potser no us havíeu plantejat fins ara. Si us ha quedat algun cap per lligar o us interessa tornar a repassar algun concepte, no patiu. Avui tampoc no marxarem sense oferir-vos el resum de la unitat. Fins la pròxima! En l'espècie humana, la reproducció és sexual, és a dir, hi intervenen els gàmetes o les cèl·lules reproductores masculines, anomenades espermatozoides, i les femenines, anomenades òvuls. Això permet la barreja de caràcters hereditaris tant del pare com de la mare i en resulta un individu amb uns caràcters genètics propis. La reproducció humana té lloc gràcies a un procés de fecundació interna. En aquest procés, l'aparell reproductor masculí introdueix espermatozoides a dins de l'aparell reproductor femení, que facilita la fecundació de l'òvul i acull les primeres etapes del desenvolupament del nou individu fins que l'expulsa durant el part. Si bé els òrgans sexuals humans ja existeixen en néixer, el seu procés de maduració té lloc durant la pubertat, quan es desenvolupen els genitals i apareixen una sèrie de caràcters sexuals secundaris. Aproximadament cada mes, i regulat per les hormones sexuals, la paret de l'úter, l'endometri, s'engruixeix i es prepara per acollir un possible embaràs. Si la fecundació no es produeix, el nivell d'hormones produïdes per l'òvul disminueix i aleshores la paret de l'endometri es desprèn i dona lloc a la menstruació o regla. Tot aquest procés, que té lloc ininterrompudament en l'organisme femení aproximadament dels 13 als 50 anys, s'anomena cicle menstrual i dura uns 28 dies, tot i que pot durar-ne molts més o menys. La fecundació és la unió d'un òvul i d'un espermatozoide i té lloc a les trompes de Fal·lopi. Quan l'òvul és fecundat, dona lloc a una nova cèl·lula que s'anomena ou o zigot. En el moment en què es produeix la fecundació, la membrana de l'òvul es torna impermeable i impedeix que hi penetrin altres espermatozoides. L'òvul fecundat comença a dividir-se i es desplaça durant una setmana fins a arribar a l'úter, on niarà, és a dir, creixerà i formarà la placenta. En l'úter, l'òvul continua dividint-se i dona lloc a l'embrió, que cap al tercer mes ja té tots els òrgans formats i passa a anomenar-se fetus. La placenta s'encarrega de l'intercanvi d'oxigen i de nutrients entre la mare i l'embrió. Al cap d'unes 40 setmanes d'embaràs, és a dir, al cap d'uns 9 mesos, el fetus és expulsat del cos de la mare mitjançant el part. Quan algun d'aquests processos falla en l'organisme masculí o en el femení, es pot aconseguir també un embaràs mitjançant les tècniques de fecundació assistida, com ara els tractaments hormonals, la fertilització in vitro o la inseminació artificial. Per evitar embarassos no desitjats, es fan servir els mètodes anticonceptius. A banda dels naturals, n'hi ha d'hormonals, com la píndola anticonceptiva, i hi ha mètodes de barrera com el diafragma, el dispositiu intrauterí o DIU i els preservatius masculins i femenins, que són els únics que més protegeixen contra les malalties de transmissió sexual. Els mètodes quirúrgics, com la lligadura de trompes o la vasectomia, es recomanen quan no es volen tenir més fills. Són molt fiables i no tenen efectes secundaris, però no protegeixen contra les malalties de transmissió sexual. La sexualitat forma part de cada persona i per això constitueix una part de la personalitat de cadascú. Hem d'aprendre a respectar les preferències dels altres i alhora hem de reclamar que respectin les nostres.